fixem amb les persones que treballen darrere del projecte que fan. I ens fixem com treballen. I anem als seus establiments i les seves zones on fan la producció per donar-nos a nosaltres poder veure que es poden fer el producte que nosaltres fem a casa. Assegurem que allò és un producte natural, un producte cuidat, un producte que fan servir tècniques actuals, que utilitzen els productes adequats pel resultat final que nosaltres volem. Nosaltres això ho transmetem al nostre client, perquè segurament és com nosaltres ho faríem a casa.